bueno, això ja sí. Recomença, eh? Sí, la il·lusió de dir, vinga, va, a veure si es destapa. No sé, això és molt personal, però jo almenys busco la xarxa, no? O sigui, després de ser mare te n'adones que és més important que res al món, però abans també, no? De dir, els amics, la família, i la xarxa també la formen els botiguers, no? Els comerços que t'envolten, no? El forner, sí. La peixatera... Jo penso que és un abric molt còmplice, perquè sí, sí molt còmplice. I el que no té preu és quan trobes algú, sobretot els que no tenim gust estètic, i que ja et diu, ja aquí no és així. Sí, no vols que diguem, sí, home, sí, sí. No, no, és que t'asseguro, anem vesteixes. Tinc l'amor, exacte. T'asseguro que tinc un mal gust. Sí, a mi em dius que això és bonic i jo et diré que sí. O sigui, t'ho juro. Llavors, clar, quan trobes un comerciant, algú local, que et diu, aquest moble, perquè et va començar a conèixer, diu, això per casa teva t'anirà molt bé, perquè vas agafar aquesta taula i això està fet aquí i tal. Jo me'n recordo un dia que buscava la meva filla, li va agafar d'una època molta por als llops, no? Per les coses tradicionals, molta por als llops. I vaig anar a una llibreria magnífica que hi ha a Gràcia, i la llibretera li vaig dir, mira, jo vull treballar la por als llops. I em va treure, no exagero, 15 llibres. Ah, perquè deu ser molt recurrent. Molt recurrent, i em va dir, mira, aquí hi ha, no, aquest llop que li entren uns animals a dins de la panxa i que al final s'acaben fent amics, no, aquí aquesta altra, aquesta nena, aquest conill, no, el llop no vindrà a dormir, o com és aquell, bueno, és igual. Sí, sí, hi ha una botiga a Sant Pol de regal, que quan hi vas per fer un regal a algú et diu, per qui és? Llavors, el primer que et diu, pensem. Que això és fantàstic. Pensem. M'encanta. No és allò, vinga, va, això. Això és però que d'alguna manera t'està dient, t'ajudo, no? Estic al teu costat. No és allò, mira, això és nou. Això és d'un dissenyador famós, això li agradarà. No, el primer que dius, pensem. Boníssim. És fantàstic. Això va més enllà del servei d'una botiga. Aquest senyor és còmplice de la teva vida. Generalitat de Catalunya.